Hola a tothom. Tornem a ser aquí a la Poca amb el Camí un dia més. Avui amb una convidada, avui amb la Sílvia Carré. Hola Sílvia, què tal? Com estàs? Què tal? Hola Esther. Molt contenta, Sílvia, que puguis ser en aquest espai i que puguis compartir una estoneta amb tots i totes nosaltres. La Sílvia Carré és pilota acrobàtica i acompanya persones a superar la por a volar. Que no és poca cosa, Sílvia, i m'agradaria que per enlairar-nos en aquesta entrevista, fent una mica el paral·lelisme, ens expliquessis com arribes a ser pilot acrobàtica, perquè no és una professió que diguem massa comú i menys en una dona. Què t'hi porta? Mira, Esther, jo em faig aquesta pregunta molts dies de la meva vida, com vaig acabar pilotant un avió al revés. O sigui, sí que com a professió jo em dedico doncs, això, a acompanyar les persones a superar la por de volar, però sí que això parteix d'un punt i el punt del que parteix és quan jo vaig ser conscient que tenia fòbia a volar, que tenia por de volar. I d'aquí, doncs, amb el temps, anant superant aquesta por i anant evolucionant tot això, doncs vaig acabar volant avions cap per avall. Fins al punt que vaig dir, vale, jo crec que ara ja tinc les respostes que anava buscant a la vida. Per tant, ostres, jo necessito transmetre tot això a les persones que estan al principi del camí i que estan limitades per la por de volar. Sí, entenc que tu pujaves als avions, o sigui, arribaves a pujar i a fer un viatge, però ho passaves molt malament perquè tenies molta por o fins i tot ja ni pujaves. Mira, en viatges de família pujava perquè els meus pares eren viatgers i el típic feien un gran viatge a l'estiu i em deien, home, tenim un viatge als Estats Units, doncs ben sí o sí. Llavors, jo era adolescent i com a adolescent doncs, hi anava, però m'ho passava fatal, molt malament. Quan ja vaig anar creixent i vaig ja començar a ser adulta, vaig entrar al mercat laboral, clar, em vaig trobar que les feines que trobava i que em donaven eren en departaments d'exportació, perquè jo inicialment doncs, havia fet la carrera de traducció i interpretació perquè m'encantaven els idiomes, les cultures, mira quina cosa, no? Però clar, em trobava que em donaven les feines i era jo mateixa les que les rebutjava. És a dir, em deien, mira, comences dilluns. I jo arribava a casa i deia, buf, i ara què? Perquè clar, el requisit és viatjar. Trucava i deia, mira, tinc una altra oferta de feina, per tant, no em sap molt greu, no la puc agafar. I no en tenia cap. I va arribar un punt que vaig dir, no, fins aquí hem arribat. Jo llavors ja era mare de l'Arnau, que era molt petitó, el meu fill gran, i vaig dir, no, perquè és que de cop vaig veure a l'escenari al cap de 10-20 anys que pensava, però què aprendrà el meu fill de mi, també, no? O sigui, és que li passaré aquesta por. I va haver un punt que vaig dir, no, fins aquí. I va ser el punt decisiu on jo crec que vaig començar a obrir la caixa dels trons, que vaig dir, alguna cosa he de fer amb aquesta por que m'està limitant. Exacte, no? Va ser el fet de prendre consciència al final de les conseqüències que podria tenir per tu i per les persones que també estimes, no? I a tu què et va ajudar? O sigui, com t'has ajudat a superar aquesta por? Què has fet? Mira, al principi va ser un procés acompanyat, perquè clar, jo no em veia en corda de fer-ho sola i va ser un procés acompanyat, però amb el temps, llavors vaig començar a entendre la por. És a dir, jo quan vaig començar al principi del camí, jo deia, jo no vull veure la por a la meva vida, o sigui, jo vull treure la por, no? I ha sigut un procés entendre que la por és una emoció que necessitem i que gràcies a la por també estem vius i que ens és molt vàlida per la vida. I que no només això, sinó que pot ser una gran aliada de vida, perquè moltes vegades la por surt en aquelles situacions on potser no hi ha un perill real. Anem a posar un exemple en una ponència davant de 500 persones, a no ser que la sala estigui plena de caníbals, perill per la nostra vida no n'hi ha, però moltes vegades hi ha persones que es senten molt limitades també. I se senten igual que si tinguessin un lleó amb la boca oberta al davant, no? Llavors, això em va permetre posar les coses al seu lloc i entendre que, bueno, que la por la necessitem, que també ens ajuda, que ens dona el punt
concret, on es pot donar el punt concret de control que potser necessitem en un moment donat, per no fer una ponència en pijama, per exemple, però ja està, però que també potser ens està ensenyant i potser hem de reinterpretar les seves sensacions a l'hora de potser entendre que el que estem sentint ens està indicant que potser simplement estem davant d'una situació desconeguda i que més enllà hi pot haver algú sorprenent i meravellós. I a més, una por, la, que és una por tan ancestral, la por a les alçades, sí. I tal i com veiem la por, no? Perquè com tantes emocions desagradables que moltes vegades el que s'intenta o fins i tot hem rebut és bueno, rebutjar-les o eliminar-les o intentar suprimir-les, quan en realitat la millor manera, no, de poder treballar sobre elles, com tu bé dius, és primer acceptar aquella por, donar-me compte d'aquella por, del que em limita, acceptar-la i dir, val, la porto amb mi, aquesta por és meva i anem a veure com transitem juntes a partir d'aquí, què és el que podem fer per gestionar-ho el millor possible, no? I clar, tu llavors decideixes a partir de tot aquest camí començar a acompanyar també persones que tenen aquesta por a volar. Fins a quin punt tu diries que, a partir de l'experiència que tens amb aquestes persones, que ens influeix i ens limita la por a la vida? Fins quin punt? Uf, moltíssim. O sigui, jo fixa't que ara ja porto 10 anys acompanyant a persones i sento històries de tot tipus. I és que m'he arribat a trobar el cas de parelles que en el viatge de nuvis una ha marxat i l'altra s'ha quedat. Llavors, clar, què passa? Que aquella por de volar en avió té una ona expansiva a nivell vital brutal. Brutal. Ja normalment la té, ja normalment la té. Però sí que és veritat que la por de volar en avió és una por una mica com traïdora, no? En el sentit que no la necessitem per el nostre dia a dia. Segurament, si cada dia agaféssim un avió, ja no estaríem parlant de por de volar en avió, no? O sigui, tenim alternatives, a vegades no, però sí que tenim alternatives d'escollir una destinació de vacances o una altra. Llavors, què passa? Que normalment ja hi ha un impacte. Hi ha un impacte en la persona, hi ha un impacte en l'entorn proper. Però aquest entorn proper es pot convertir, doncs, el que dèiem, no? En un tema de laboral, en rebutjar ascensos laborals, en rebutjar oportunitats de vida, en simplement tenir la família fora i no anar a veure un nou membre que ha nascut o potser no anar a veure un membre que s'està acomiadant de la família i això són oportunitats que passen, no? I que queden en la persona. I ja et dic, en aquest cas, per exemple, de llunes de mel, que ja me n'he trobat diversos, clar, és que aquí ja té un efecte ja a nivell de parella de, bueno, parlem de les coses, perquè és clar, si ja comença així... Llavors, un impacte brutal, brutal. I què els ajuda? O sigui, què consideres tu que els ajuda? Perquè, clar, a tu et porten, o entenc que arriben a tu, bàsicament per aquesta por a volar, però entenc que a vegades aquesta por a volar no ve sola, sinó que deu venir, no sé si és així, però intueixo que a vegades amb aquesta, conjuntament amb aquesta por a volar, doncs hi ha altres, pot haver altres pors, per exemple, que l'acompanyen. Hi ha altres pors que et posen sobre la taula, que sorgeixen durant aquest acompanyament? Mira, et puc dir que el que jo estic veient és que cada persona és un món i que, per tant, cada por té les seves peculiaritats, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha pors que són com por de volar, que són més tècniques i que hi ha una preocupació molt especial en com és que un bitxo tan gros que pesa tonelades està volant. Llavors, hi ha un tema tècnic pel mig de desconeixement. Però hi ha persones que tenen por a les seves sensacions a dintre de, i a les seves reaccions a dintre de l'avió. Hi ha persones que tenen por d'estar en un lloc tancat del que no poden sortir quan ells volen. Llavors, allà es barreja una mica tot. Però sí que en comú, et podria dir que el que tenen tots en comú és el no tinc el control. Allà dalt, no tinc el control. Fixa't que també passa una cosa curiosa, no? Que és que a moltes d'aquestes persones... Que realment tenen molta por durant l'enlairament o durant el vol o si es troben turbulències, aquí cadascú té les seves cosetes, quan l'avió comença a baixar és com, ui, ja estic del tot tranquil·la, ja estic, o sigui, estic normal i corrent, o sigui, xerro amb el del costat, escolto música, llegeixo llibres, és com canvi de xip total, no? I aquí hi ha un canvi de mentalitat
en el qual ja no pensen en que no tenen el control, sinó que pensen en el que faran quan arribin a la destinació. I això marca una diferència brutal, perquè la situació és la mateixa. Si ens posem a mirar, l'avió està volant, tu no tens el control, el dones com a la tripulació, estàs en alçada, que és una por, com tu deies, ancestral, no? Aquestes alçades, o estàs volant de nit, que és un altre por ancestral, i la situació és la mateixa. O la manera d'enfocar és diferent. I, perdona, i fent el paral·lelisme, no, amb la vida, perquè ara tu deies, ostres, és que, clar, el que jo veig és que moltes vegades hi ha una por a perdre el control, no? Fins i tot aquesta sensació d'ansietat o d'anticipació del pitjor que pot passar, la sensació de no poder controlar, no, allò que em passa a la vida. Fins a quin punt també, no? Al final representa una por a no tenir el control de la meva vida o a necessitar acceptar que això, que hi ha situacions i vivències que no controlem, que això és quelcom que durant la pandèmia, no, se'ns va posar molt sobre la taula, amb la quantitat d'incerteses que hem viscut, amb aquesta ansietat respecte al que passarà, no? I com moltes vegades hi pot haver aquest paral·lelisme. Què els ajuda en les persones que ho viuen des d'aquí? Mira, jo crec que una de les coses que els ajuda i que és una conclusió a la qual acaben arribant tard o d'hora és que això no va d'avions, això va d'ells. I això no va de pandèmia, igual, això va d'ells, no? I això igual no va de parlar en públic, va d'ells. Llavors, l'avió, en aquest cas, però podem passar, jo penso, podem fer el paral·lelisme amb altres coses i ho podem passar a altres exemples, l'avió va passar per allà i es va emportar la culpa. Però hi ha un tema que sí que llavors se n'adonen que en determinats moments de la seva vida també han seguit el mateix patró davant d'això, situacions noves, en alguns entorns concrets, perquè en d'altres igual se senten molt empoderats i molt empoderades. Però en determinats se senten com petits i des d'allà, no és que no puguin superar la por de volar, és que des d'allà, des d'aquest sentir-se petit, els és difícil fer-ho. Llavors, per això treballem molt tot aquest tema de la motivació, l'empoderament, perquè llavors se n'adonen d'una cosa essencial, que és que ells no s'estan motivant, s'estan antimotivant. És a dir, es preparen pel desastre. Jo sé, i avui m'he parlat amb 5 persones que han fet 5 trucades i era, jo li dic, l'efecte bola de vidre, no? Jo sé que quan voli m'ho passaré fatal. Dius, bueno, sí, però el futur està per escriure. És a dir, el futur, a partir d'allà, del segon que comencem després de què estem parlant, és un full en blanc. Com ho saps? Com t'estàs preparant? De quina manera t'estàs motivant per anar-t'ho passant bé? Igual és que és des d'aquí que et costa superar-ho, no? Igual és que necessites trobar una altra manera i potser també la teva pròpia manera de fer-ho. Totalment, no? I perquè abans quan parlaves, no, de la por a parlar en públic, per exemple, no, que podria ser també una por al fracàs, si volem ampliar una mica més. I al final, bueno, el fet de simplement, que no és poca cosa, imaginar-te fracassant en aquella circumstància o tenint pensaments al respecte en aquest sentit, ja activa en tu totes les reaccions relacionades amb aquella emoció i ja et posa tota la teva ment, tot el teu cos en joc, no? Jo he vist el teu llibre, Sílvia, el llibre Vuela, que acabes de publicar i que, de fet, és un manual ple de recursos, estratègies per poder treballar no només la por a volar, sinó, diríem, quasi la por a la vida. Quina és aquella estratègia màster? Quina és aquella que tu diries, ostres, que aquesta, saps? La recomanaria a tothom, perquè és que no és màgica, perquè no n'hi ha de màgia, cal entrenar, però pot arribar a ser molt útil per molta gent. Mira, jo diria l'estratègia, clar, és difícil triar perquè n'hi ha que són molt reveladores, molt simples i molt reveladores. Però jo diria que hi ha un recurs del qual moltes vegades ens oblidem i que és la corporalitat, el cos. I que ens en recordem del nostre cos quan està malalt, no? O quan ve una pandèmia, llavors el cuidem, no? Quan està cansat. Però no ens en recordem d'ell moltes vegades. I, ostres, és que canviant la postura, canviant la manera com ens plantem davant dels reptes, és que canvien moltes coses. O sigui, canvia, ja es mouen diferents pensaments, es mouen diferents emocions, ja connectem amb altres emocions.
I la corporalitat, per exemple, és quelcom que treballem molt, no? Aquesta postura corporal, les postures de poder, el fet de canviar aquest petit, no? I normalment quan les persones em diuen, mira, és que quan estic a l'avió, jo els pregunto, com estàs corporalment? I em diuen, ja ho representen, no? No estic com així encongida, no? O estic molt tensa. Vale, però i si el proper cop ho veus d'una altra manera, a veure, des d'allà, a veure què tal ho veus. Mm. Vull dir que és un recurs que sempre dic que no ens el podem oblidar a casa. Sempre portem el cos enganxat, no? El cos, i em refereixo al llenguatge no verbal, llenguatge paraverbal, però també l'expressió facial, no? Entrar, per exemple, a l'avió amb un somriure. Quantes vegades potser ho ha fet aquella persona que té por de volar? I normalment és mai. No, mai. Jo entro mirant a terra. Però què passa? Que al canviar la postura és que se senten més. Ja canvien coses a dintre. Ja em reconec d'una altra manera. Ja em sento més potent i més segura, més confiada. Ja sé que ho tiraré endavant, allò. Per tant, una de les propostes seria connectar més amb el cos i com també, suposo que a través del cos, connectar també amb aquesta por, amb els senyals que ens envia el cos, com potser la por ens pot desbordar i tot plegat, no? Que al final és veritat que moltes vegades no el tenim tan present, no? Aquest cos. I de fet, tu treballes tot això des del desenvolupament personal, des del creixement personal. Deixem clar que no és un treball des de la teràpia, no? Perquè la por a volar també es treballa des de la teràpia. I no sé si voldries fer algun aclariment al respecte d'això perquè no es generi confusió, no? Sí. Mira, jo sóc partidària de treballar-ho des d'aquest empoderament inicial, no? Això que dèiem... Avui parlàvem amb una noia i dèiem que el viatge, i ella ha arribat també a aquesta conclusió, el viatge no és només pujar a l'avió i allà comença el viatge, és que el viatge ha començat ja. I era una noia que vola d'aquí un mes, no? És a dir, treballem, ostres, tot aquest previ i el que dèiem, no? Tota aquesta confiança, aquesta motivació, que és el que ens permet el coaching al cap i a la fi, no? Treballar-ho des d'aquesta, treballar aquesta capacitat o aquesta seguretat en una mateixa, perquè... Potser és que anant des d'aquí, la por, aquesta por limitant que estem parlant, potser és que ni surt, potser és que no cal baixar-la. Llavors, no anem tant a tècniques per baixar, sinó a tècniques ja per sortir de casa d'una altra manera. I a partir d'aquí, afavorir que la persona trobi les seves respostes i trobi, per tant, la seva pròpia manera de fer-ho. Llavors, què passa? Que quan, el que tinc comprovat és que quan la persona ho fa des de... Jo he decidit que ho vull fer així, des d'aquesta no pressió o des d'aquesta elecció personal, també això ho fa més fàcil. Uh-huh. Més fàcil. D'alguna manera, per posar-te un exemple, jo no acostumo a treballar amb relaxació, amb tècniques de relaxació tal com les entenem. Però sí que treballem amb la relaxació, però potser podem començar a treballar amb el que per tu és relaxació, que potser serà diferent al que per una altra persona és relaxació. I potser per tu és aquell moment en què ja el divendres a la tarda, vespre, te sentes a casa i potser et prepares una infusió i potser és un anclatge que tens tu en aquell moment de relaxació. Ostres, això ho podem passar en un aeroport o en un avió? Perquè tu igual ja és com automàticament amb allò, amb aquell ritual que fas, ja tot va baixant, no? Mm-hmm. Llavors... Bueno, per posar-te un exemple. Sí. M'ha interessat molt també abans quan parlaves, no? I parlaves de la teva experiència personal i deies, jo és que vaig començar a fer, no? Vaig començar a donar compte, sobretot a partir de tenir el meu fill i l'impacte que podia tenir això en ell i l'impacte que estava tenint en la meva vida o que podia tenir en la meva vida en el futur, no? I em preguntava, doncs, com arribem a influir a vegades els pares i mares sense donar-nos-en i amb la millor intenció del món, perquè, evidentment, la nostra intenció és amorosa, de projectar les nostres pors, no? Que a vegades pors que transmetem a ells no són d'ells i d'elles, són nostres, no? Com ho veus tu, això? Com ho veus? Com ho vius? Total. Mira, jo et podria dir, Esther, que per mi això que estic fent, perquè jo considero que encara, o sigui, estem parlant gràcies a aquesta experiència, no? Que va passar fa molt de temps. Llavors, jo considero que estic fent un màster de vida, en aquest sentit.
que, no sé, probablement no acabarà mai, no? I des de la humilitat, doncs, bueno, jo suposo que bueno, aniré prenent coses, no?, en aquest viatge de vida. Però una de les coses que em va impactar molt és aquesta. I també que em va fer despertar, que fa despertar moltes persones, de dir, ostres, és que, clar, quan jo transmeto informació als meus fills, és que a veure, de qui són aquestes pors? Són les seves? O no? Els estic parlant de mi, no els estic parlant d'ells, de vigila, no? Els estic parlant de mi, de jo en el teu cas faria això, però clar, aquesta és la meva. Llavors, he après com a, vale, me la guardo i llavors ja em treballaré la meva, no? I quan estic davant d'ells és, vale, tu tira, vola, obre les ales i fes, i pel camí aprendràs coses. Mm. Llavors, hi va haver un punt que me n'adonava que mirava l'entorn i veia que ho fem molt, això, no? De, ai, és que jo de tu faria això, jo de tu, ostres, això, fas, ui, no, no, no. Llavors és com que hi ha com una, no ho sé, com un traspàs de pors continu a la societat. Llavors, ostres, ser conscient d'això és una informació molt potent. Clar, realment la por és, una, com totes, no? Però la por és una emoció molt contagiosa. A nivell social també la vivim molt i no ens n'adonem gaire de com ens la contagiem i com des d'aquesta por i a vegades des de l'amenaça, com les amenaces ens generen por, no? Acabem prenent decisions que potser no serien les que voldríem a la nostra vida o no les prenem i ens quedem allà bloquejats, no? I clar, això és, quan és de pares i fills o de mares a fills o filles, és absolutament, el contagi és allò gairebé a la vena, no? I al final, clar, des d'aquesta por que ja és molta hiperprotecció, poca autonomia, no? Poc deixar que els fills doncs caiguin i s'aixequin perquè puguin, no?, reeixir-se i puguin millorar des de totes les proteccions que vulguem, però com... I això ens està passant. Jo sento que a nivell social, no?, estem recollint una mica els fruits de d'aquestes generacions de pares i mares que amb la mirada més amorosa del món estem hiperprotegint i que després des d'aquí no ajuda a créixer, no? No ajuda a aquesta autonomia ni aquest creixement dels joves. Que si tinguessis un pare o una mare que visqués aquestes pors i que realment no les volem viure avui, les sentim i ja està, i volgués alliberar-se'n, treballar-ho perquè també se'n beneficien els seus fills, les seves filles, què? Els diries alguna cosa? Et ve alguna idea en ment de dir, ei, el que us diria és... Bueno, bàsicament que comencin a treballar per ells. Que comencin a treballar per ells. Perquè jo m'hi he trobat, o sigui, la meva mare, en aquest cas, era una gran, de la manera més amorosament possible, una gran traspassadora de pors, no? I és algo que també veig en el meu dia a dia, que veig... vaig estar treballant amb un noi, per exemple, que tenia 45 anys i no havia volat mai perquè els seus pares ja va prendre la por dels seus pares, no? No volis, no? Fins que va conèixer una noia del Salvador, llavors. Clar, l'amor, no? Però li va servir per dir, ostres, és que, a veure, jo puc fer fins a cert punt, però, ostres, ells potser s'haurien de treballar... també fins a cert punt, no? Jo penso que quan un és a dintre potser és més complex veure aquestes coses i prendre consciència, a no ser que vegis realment que hi ha un impacte, no? Potser ho veu més la persona afectada, per dir-ho d'alguna manera, que no els traspassadors de pors. No sé, bàsicament que busquin un acompanyament i per tallar, no? Per tallar com aquest bucle i començar com a relacionar-se d'una manera més sana, amorosament igual, però d'una manera més sana, emocionalment parlant, amb la seva família. Prendre consciència, no?, de la importància i la influència que tenim com a pares i mares, com a referents educatius, en un sentit i en un altre, i com és important que ens cuidem per poder també cuidar bé els altres. I m'agrada molt, i jo crec que ens podem quedar amb aquesta part, perquè m'agrada molt aquest final en què deies, home, els meus pares, no?, els pares d'aquest noi, amb tot l'amor del món, no?, per voler-lo protegir, doncs van d'alguna forma inocular, sense voler anar al seu fill aquesta por a volar, però després va ser l'amor precisament el que el va ajudar a travessar, no? A travessar l'oceà i anar més enllà, no? També com les emocions positives, no? Són transformadores, ens mobilitzen i com també, no?, el fet de poder gestionar-nos ens ajuda que, bueno, doncs no quedar-nos en aquesta negativitat.
M'ha encantat, Sílvia, volar amb tu amb aquesta entrevista. Mira, Esther, la veritat és que ha sigut un plaer. I mira, hem fet un viatge, no? A través, un viatge ràpid, una mica express, a través d'aquesta emoció, que a mi la veritat és que cada vegada em fascina més, perquè a part d'ajudar-nos a sobreviure, ostres, és que és una gran mestra de vida. Jo penso que és una emoció mestra de vida que no volem veure i que quan la mirem a la cara en podem descobrir moltes coses i podem descobrir moltes coses de nosaltres mateixos. Totalment, totalment. Gràcies, doncs, per pilotar-nos en aquest trosset d'entrevista. I, bueno, arribem a destí, o sigui que moltíssimes gràcies, com deia, i moltíssimes gràcies també a tots vosaltres i a totes vosaltres per ser-hi un dia més. Tornarem amb noves entrevistes d'aquí a la poca macamí. Que us vagi molt bé. Fins aviat.